i de pronte se sentim algo que no hi ha explicacions per dir-ho. Eixe ruïdo que a mi m'ha tingut tota la vida horroritzat. I claro, de moment se'n va anar tota la llum, se va quedar tota fosques. I la gent del carrer, què passa, què passa? Va ser una nit horrorosa, i això la recordo perfectament. Tots els meus pares i tots agarrats a Xina, tots allà, però no sabien ni el que era això. Us palets, tornaets sí, i tot, a la boca, dient que caien les bombes, que ens posàvem, un palet travessat a la boca. En un cordó. Sobre la Guerra Civil s'ha escrit molt, però manquen estudis a nivell local i comarcal. Ací a Castelló també tenim informació a partir d'una bibliografia molt general i també d'importants articles a nivell específic. Però necessitem fer una història rigorosa i científica. En el camp educatiu hem detectat mancances i per això oferim aquest vídeo a la comunitat educativa, tant al professorat com a l'alumnat, parlant de la Guerra Civil a Castelló durant el període de 1936 fins a 1938. Jo els diria que aprofundirem més, ja que si la majoria de la gent és conscient de com de grave, va ser aquell temps, tant la guerra com la postguerra que va vindre després, que va ser brutal, doncs pense que és una manera d'evitar que passi en un futur i fer que la gent siga molt més sensible a aquest tema. Jo crec que cal parlar d'això i saber el que ha passat, perquè encara que no fa molt de temps que ha passat, hi ha molta gent que no ho té molt clar i jo crec que encara és un tema que està molt present en la política i en la societat. Jo crec que és un tema que cal tocar, no com de passada, ja que donem pues, el segle XX i així ho diem perquè és el nostre país, pues, jo crec que també caldria parlar, en sèrio, perquè és la nostra història. És un treball complementari de la unitat didàctica la Guerra Civil a Castelló, elaborat després d'una gran feina i una gran tasca d'investigació en els arxius, a nivell bibliogràfic, i també comptant amb la història oral. Ha estat possible també gràcies a l'ajuda de la Fundació Càtedra Soler i Godes, el grup per la recerca de la memòria històrica de Castelló i la col·laboració de diferents investigadors.